explicar-vos què és una llegenda. Una llegenda és com un relat on s'intenta explicar algo que passa fa temps, real o imaginari, i amb ella justificar això com possible. Se solien transmetre a nivell oral de pares a fills, i això explica les diferents versions d'un mateix relat. Explicar-vos una de les llegendes més conegudes del rei Jaume I, la llegenda de l'Orxat. Diuen els més antics que un dia molt calorós anava el rei Jaume I per les terres de Xucó Valenciana, quan de sobte es trobava una preciosa doncella. Què calor fa per aquests llocs, xata? Sí, en aquestes terres tenim un remei per als dies tan calurosos com avui. I podríeu donar-me a provar aquest remei? Sí, vinga, majestat, i prova aquesta beguda. Estic segura que li agradarà. El rei agafa molta cuba de got amb la beguda que li oferia tan gentil doncella i saborejar-la sense cap pressa digué: Que bo! Això és or! Xata! Amb el pas del temps, les dues paraules s'ajuntaran i les hi va néixer el nom de la beguda més famosa per a la calor que tenim els valencians, l'orxata. Conten els ciutadans de la ciutat de València que ja fa molt de temps, quan Jaume I lluitava per les terres valencianes, es va prometre als seus soldats que els primers que entraren a la ciutat la podrien repoblar. I així va ser. La van repoblar amb 300 doncelles de Lleida. Aquestes doncelles formaren 7 matrimonis. Avui en dia la seva cara està esculpida en pedra a les portes de la catedral de València. Es la leyenda de Jaume I y l'Oroneta. Pues estaba en el campamento, els soldats de Jaume I y Jaume I, y al final del campamento hi ha una tenda que era la més bonica i la més gran. I en el palo més alt de la tenda, pues l'Oroneta va posar un niu. I els soldats, quan ja s'ho tenien que anar, van dir: anem a tornar la tenda. I entonces Jaume I va dir: no la torneu, que hi ha una oroneta. Quan l'oroneta i els seus fills se n'anaren, pues tombaren la tenda. I en signe d'agraïment, l'oroneta va revolotejar a Jaume I. Un altre dia, quan tots els soldats estaven dormint, l'oroneta es va donar compte de que venien a atacar-los i va començar a fer ruïdo per despertar a Jaume I i als seus soldats. Van aconseguir despertar-los i van lluitar, van guanyar la guerra. I esta llegenda està escrita en les cròniques de Jaume I. Era llegenda que quan van a ser el rei Jaume I no sabien quin nom ficar-li. Com els seus pares eren molt religiosos, van decidir agarrar 12 ciris i ficar al costat el nom de cada un dels 12 pobles. Els encengueren i el que més durara seria el ciri llegit, per posar-li de nom al seu fill. Encengueren tots els ciris, col·locaren tots els noms dels apòstols i el que més tardà a apagar-se va ser el de Santiago, que traduït a valencià significa Jaume. Apagueu-lo. Deixa'm sentir. I com que va ser el primer rei amb aquest nom, reinà amb el nom de Jaume I. La història de Jaume I. Allà l'any 1200, el regne valencià pertanyia al món musulmà. Dissabte 9 d'octubre de 1238, Jaume I lluitava contra els musulmans i els guanyà. I ràpidament van començar a repoblar
la gent de Catalunya i Aragó. Els catalans van agafar la part de la costa i els aragonesos l'interior. I ara saben que els valencians tenim una data de naixement, el 9 d'octubre de 1231. La senyera, la nostra bandera, està composta per 4 barres roges i amb fons groc, amb franja blava. Els idiomes oficials són el valencià i el castellà. La Generalitat Valenciana està composta pel conjunt de les institucions de la Comunitat Valenciana i d'aquells estan formats per el president de la Generalitat, les Corts i les